Sí, sí. Entonces, cuidado aquí.
Thank you.
de les que tenen noms. Sí. Perquè ara mateix... Però quina és? La una sala de tot. És l'única... Quan fan les seves? Que avui no ha pogut tindre quan parlem de la funció. És el primer toc que fem de Santa Tecla que l'amic Salvador no estarà present, però sí que estarà present amb tots nosaltres perquè el tindrem present amb els pensaments. I per tant, avui hem de fer un toc de vigília que des de Reus ens hem de sentir, que tinguin por de fer-li gana als amics. D'acord? Vinga! Espera, tinc que tocar a les 12. Ah, doncs després desconnecta. Obre, obre. Hi ha automàtic dalt? El trifàsic? Y ahora comenzará la pantalla. Eso va para todos.
Heu de pactar aquí o posar-vos al darrere de tot tocant. Ja, però si us apartem, us apartem. Sí, sí, més. Volta la campana i arriba. Sobretot no sé què. Por si acaso. Aquí, quants en sabeu? Aquí són quatre. Quatre enganes o quatre... Albert! Quatre que fan per dos. Quatre que fan per dos. Per tot ser, vull dir. Aquesta també. Aquesta no es pot. No es mou, però fa soroll. Aquesta és la que em va fer. Sí, però també, no. També volteja. No, no. Sí, no volta, però més aviat separat.
de sol, que duraria uns 2 minuts i mig, que encara sentiries com marxa. Doncs ara, amb el toc fort, encara més, marxa més net, entens? Que passis a la set. Clar, clar. Bueno. És el que hi ha. No hi ha res més, eh? Vull dir que, eh? Llàstima és que avui hi ha moltíssima de gent, i si no faríem una miqueta recorregut, no sé si ho faran, jo marxaré, eh? Quan vaig a la sala dels rellotges, és bonic també veure'ls, que expliquen la funció que feien, eh? Últimament se podia baixar a baix a la sala dels monjos, que també té la seva història. Hi ha 4 campanes més, que són les tacletes. Aquests sempre estan a les hores i quarts, però són balls. Diguéssim, el seu mateix doncs, del que és l'altar major. Però venim, s'adormen i d'allò. I aquí també hi ha la barba, que aquesta se tocava. No es pot dir antigament perquè no fa tants anys. Quan una persona li portava... Bueno, anaven a pronunciar, quan sortia el mossèn, doncs començava a tocar fins que arribava. I havia acabat i fins que tornava a entrar i a tocar. I ja dic, i la tecla, la miserera aquella que es queda allà, aquest xerrat de dir, i... que pel setge de Tarragona, a mi és el toc que més m'agrada, el setge de Tarragona, perquè toquen totes, però en diferents tocs. Hi ha un moment que toquen a difunt, que va la vegada, que és aquí, no és que estigui trencada, una cosa vedada, una cosa prohibida, eh? En diem la vedada, eh? També toca un toc de silenci. Quan hi ha marxat, quan hi ha derrotat doncs, l'exèrcit francès, doncs toca un toc de silenci. I llavors, quan acaba un toc de silenci, totes van a repetir. El que és la festa del setge de Tarragona. És bonic, sí, perquè el que organitza totes les escales són per totes les escales. Sí, sí. És bonic perquè sí. Aquell toc de morts que vau fer no fa gaires dies, era algun campaner o alguna relacionat? Ja, és, avui hem fet una mica més, perquè fa un mes i mig que vam enterrar el Givert, en Pau Descalç. Sí, vam enterrar el Givert i avui també he tocat una miqueta més per ell. Jo no m'ho he aprofitat, però he fet una mica de repic, sí, que no se vingués contra d'allò, però ell sí que és una contra l'ho, per ell. Estan dalt penjades. No estan més avall, estan dalt... Les toquen des de l'altar? No, no, automàtic. Sí. Perquè a dalt de la capona, no sé si s'hi sap, al damunt de la capona, hi heu posat? Sí. La capona la més gran. Vale. Dalt hi ha un altre campà. Aquella és la del rellotge. Són les rellotges. Aquella toca els quants. I la capona hi està a les altres. I la capona no està com estava al setge. I per un cas molt estrany, molt feliç. Com el papa, bueno, en fi, gent de sis. Però pel setge de Tarragona, toca. Benet, Maria, anem a Guaita Dalt, eh? Anem a Guaita Dalt. Vale, vale. Que vagi bé. Em porta la mostressa. Ara ens mirem la mateix. Vale. Dic que... Ja ho sabeu, volem tornar a baixar altres dies. Es fa la commemoració del setge de Tarragona? Hòstia, ja no m'ho recordo. Escolta, que la meva memòria marxa molt sovint. No, de veritat, de veritat. Ara se m'ha arreglat bastant, però marxa molt sovint. Ja el que hi ha. Ja, ja. Va morir la dona. Era bona. Una mica...
un monjo de Jesús, segurament que havia afluixat, perquè així que ells no s'afluixava, no feia res. Perquè el primer que diuen que traies és així, eh? No, quan més a mi més clar. I si no, jo sempre dic, si no us agrada, no torneu. Jo soc així. A mi m'inviten algunes vegades. Jo m'ho sé adaptar a tot. Bueno, tu ja coneixes la família i allò. S'ha adaptat tot. Ara, si jo no he quedat content, pel que sigui, no se n'entera ningú. Però la professió, ni que m'ho diguin, no. Vinga, anem de la premsa. No mates el mensajero, eh? No mates el mensajero. No.